Els meus amics, els nombres. Hola, ara vos contaré una cosa. Estic molt content. He descobert que tinc molt d'amics. Els voleu conèixer? Sí? Són els números. Veniu, veniu. Me n'he donat compte que els trobaràs a les pàgines dels contes. M'ajuden a saber per quina pàgina hi vaig. I si no he acabat el conte, l'endemà mira el número i ja sé per on he d'anar. També els números viven a la porta de ca nostra. A ca nostra és el número 3. I a ca teva? Saps quin número tens? Les troben els aparells de casa. El secador té números, 1, 2 i 3. La torradora, el televisor, l'equip de música i molts més. A les eines del taller, el metre està ple de números. Uns que van tots sols, els altres van de 2 en 2, els altres van de 3 en 3. Les mides dels grampons també tenen números, les claus i moltes coses més. I si faig una volta pel carrer, com em vaig en cotxe, amb el papà o amb la mama, allà sí que en trob de números. Posa els quilòmetres que necessit per arribar a Escorca o els quilòmetres que podem anar màxim de velocitat. Però on n'hi ha més de tot és a les botigues. M'encanta que m'enviïn a comprar i me donin topes, que també tenen números. I si quan vaig al pediatre la doctora me pesa i me medeix, allà de cada vegada canvio de número. I sabeu on els aprenem? Els he après a escriure a l'escola. I allà també les comptam. Són o no són els meus amics? Què trobeu? I tu, a on trobes números? Aquí te deix una feineta a veure si intentes completar amb els teus números. Saps que cada un tenim uns números diferents? I catacric, catacrac, aquest conte ja s'ha acabat. I si t'ha agradat, una bona rialla t'haurà quedat.